Sí, jo he patit bastants robatoris. En aquest cas, el setembre passat vaig rebre o vaig patir un robatori bastant important, amb el qual vaig patir un alunatge, amb el qual em van destrossar pràcticament la meitat de la botiga. Sí, i bueno, ara tornem un altre cop a tirar endavant. El que està clar és que s'ha ajuntat el robatori amb la crisi actual i fa doncs, que se'n faci molt difícil o molt poc sostenible el tirar endavant, no? Per dir-ho així, però clar, no és el meu fet, jo crec que en aquest cas la crisi afecta tots els establiments i evidentment doncs, el nostre RAM és un RAM doblement castigat, no? Perquè som la punta de llança quan comença la crisi amb el baix consum i després perquè patim els robatoris i patim coses que altres establiments no tenen, no? Com a risc. El que sí que també estem segurs d'alguna manera és que la crisi econòmica està impactat. En totes coses ho podeu veure perquè el tipus de delicte que ha crescut més precisament és el petit delicte, entre cometes, que és el furt o la petita estafa. Nosaltres tenim molt clar que en aquests moments el tema de la delinqüència o d'aquest increment tan fort que heu dit i que s'ha constatat per les xifres, que ens donen les pròpies, diguem-ne, cossos de seguretat, no té una solució purament policial. És a dir, encantats que arribin més reforços o més patrulles al carrer, però aquesta no és el principal kit de la qüestió. Jo us dic, tenim una col·laboració molt bona. La nostra preocupació, de fet, és la legislativa, és a dir, la poca duresa que té l'actual normativa contra fenòmens com la multireincidència, el delicte contra la propietat, etc., que sí que fa que, entre cometes, atracar una joieria o una rellotgeria sigui, entre cometes, fàcil. Dit... Fantasia experiència, eh? En general. Van allò...